El Museu de Valls va celebrar l'acte de cloenda de l'exposició del carrer a l'estudi amb una sessió de grafiti al carrer Francesc Rodon Caral. L'acte va comptar amb la participació d'una desena d'artistes urbans del territori i va estar amenitzat per la música de DJ Strombo. L'acció, així com l'exposició al museu, va servir per donar a conèixer un moviment important per a l'art i la cultura del Camp de Tarragona, que en els últims anys s'ha anat deslliurant de prejudicis i estigmes. Jo he pintat molts anys aquí a Valls i al principi pues no hi havia tot aquest ambient i ara ho trobo genial que, vull dir, que hi hagi més murs legals, que es pugui normalitzar, que no hagis de pintar en, o sigui, en llocs que no siguin tan visibles, i això crec que és una cosa molt a favor.